La comarca de la Noguera, ubicada al Prepirineu de Lleida, ens ofereix un gran ventall de possibilitats. Avui ens trobem més concretament al que seria el Montsec d'Ares, Montsec de Rúbies, i des d'aquest mateix punt es pot realitzar activitats de turisme actiu. Cal destacar accions que ha dut a terme el Consell Comarcal. Destaquem 10 rutes de senderisme per la Vall d'Age, senyalitzades al territori. Després també el que serien rutes amb BTT, 490 quilòmetres de rutes senyalitzats de diferents nivells de dificultat. A més també destaquem tot el que seria de turisme actiu, tant el tema de l'escalada, el parapent, també l'espeleologia, i cal destacar el que seria tot el que són esports que es poden realitzar dins l'aigua, com seria el piragüisme. Aquesta oferta es pot complementar amb tot un seguit de serveis que es troben aquí al territori. Estaríem parlant tant del tema d'allotjament, d'empreses de serveis, i també destacar el tema de la restauració. Més concretament, l'Associació de Restaurants de la Noguera, Noguera Cuina, creada recentment i que ha dut a terme també tot un conjunt d'activitats, destacant jornades i d'altres activitats. M'agradaria ara ja convidar-vos a que vingueu a conèixer la comarca de la Noguera, una de les comarques més heterogènies i també una comarca molt tranquil·la, amb molts racons per descobrir i envoltada de natura i també de molt patrimoni.